S'han estrenat enguany a la Superliga i tenen el gran objectiu de la temporada a tocar. Demà el Connecta Balear pot certificar de manera matemàtica la permanència a la màxima categoria. Per això han de guanyar el Sant Sadurniño en a Capellera. Els jugadors no estaran tots sols. Balear! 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 Així és com es prepara l'afició per al partit clau de demà. Volen tenir el poliesportiu de vermell. Saben que no serà fàcil, però tothom espera que el dia acabi amb una gran festa. Això voldrà dir que el Connecta Balear continuarà sent una temporada més equip de Superliga. El que nosaltres volem és empènyer l'equip perquè se sentin bé i que vulguin tirar més endavant i passar-se bé i disfrutar tots. Dissabte volem fer una gran animació en els nostres jugadors i que se sentin ben recolzats i bé, donar tot el suport que puguem. El que volien era mantenir la categoria i ara estem a un punt d'aconseguir-ho. Increïble, fantàstic, molt contents. Seria el màxim, el màxim. Ja no se pot aspirar més.